Vuelve a decir. Ya graba esto. Sí. Joder, me voy a quedar ciego con esta luz. No corras, no corras. Juega para adelante un poco. Ya 729, tío. Esto es un robo a mano armada, ¿no? Ponlo más bajo, ¿no? Al igual que no vea la cámara, tío. Mira, ya hay ahí dos. Hola, bona nit, no vull pagar. Saps que això és una autopista de pagament? Sí. Saps que si no pagues se t'enviarà la factura i se t'anunciarà per anunciar? Sí, que procedeixin com hagin de procedir. Tindré que agafar-te les dades del vehicle. Sí, home. Bueno, prendran les dades i endavant. I que paguin els ministres, tu. I el príncep. Tu què opines, Xavier? Està agafant les dades de la matrícula. Sí, no? Bueno. Sembla que ho tenen molt clar. Sí, sí, ja està bé, escolta. Ja t'han llegit els teus drets, el que has de fer. Sí. Bueno. No, el tio era raonable, aquest almenys es deixa de cuentos, no? Sí, sí. Haurem d'anar fent això i que s'acabi ja el cuento. Ja l'hem pagat, aquesta autopista. Ja n'hi ha prou. Vinga, adeu. Bueno, ja hi som, cap a Barcelona, i ens hem estalviat 7,29 € que ens volien robar. Per tant, som-hi doncs. Ja